Bona tarda. El taller que proposem és un espai de trobada i de debat. Participarem dones que treballem a les associacions de veïns i veïnes i altres dones de totes les edats i procedències que compartim el nostre dia a dia en l'escenari dels barris de Barcelona. El taller és un espai de trobada per tal d'intercanviar experiències i percepcions sobre com voldríem uns barris vivibles per a totes. Uns barris que posin les cures i les necessitats de les persones al centre de les decisions dels projectes urbans. Quan parlem de cuidar, volem un barri que ens cuidi, cuidem el nostre barri, pensem que aquesta reciprocitat és necessària i que es veu reflectida en les vides quotidianes que tenim. A l'escala petita del barri, la ciutat pot facilitar les nostres vides atenent a les necessitats de les persones que hi vivim, o bé pot convertir-se en quelcom agressiu, hostil i fins i tot costós econòmicament que no ens permet viure amb prou autonomia i seguretat. Alguns temes que ens preocupen i que volem debatre tenen a veure amb els nostres drets, el dret a l'habitatge i el dret a viure i gaudir amb llibertat els espais públics on ens relacionem. També parlem de la participació i l'autonomia, de la nostra participació en les reivindicacions i lluites veïnals i en la cultura i quin reconeixement o quines dificultats hi ha perquè siguin reconegudes. I de l'autonomia que tenim, o haurien de tenir les dones a la ciutat, abordant temes com la seguretat, les xarxes de suport mutu, la mobilitat, la dependència. L'autonomia és l'element central per aconseguir drets en equitat i desfer els rols de gènere heredats. Per últim, i pel que fa a la vida als barris, com ens afecten els canvis que està patint la ciutat de Barcelona respecte al desenvolupament d'un model de ciutat especulativa que expulsa el veïnat dels barris i promou un turisme massificat en benefici d'uns pocs. Hem preparat els temes amb molta il·lusió i amb la certesa de que l'expertesa del grup de dones farà aportacions significatives per a la descripció d'uns barris que ens cuiden i que cuidem. Us esperem demà. No, la proposta d'aquest planol era que tacar-lo amb tot el treball que fem les dones a Barcelona. El que hem pogut, bueno, ens agradaria que estiguessin totes les dones que hem participat del fòrum, només estàvem les del taller de barris, però què volíem dir? Que els temes d'habitatge, que són els de color taronja, qui està treballant, qui, o a on ens preocupa, els temes de mobilitat, a on es treballa o a on ens preocupa més, els temes de participació més per tota la ciutat, els temes de turisme, a on, bueno, voldríem saber i sobretot reflectir que hi ha moltes dones treballant i pensant la ciutat a tot arreu. En el nostre taller hem volgut centrar-lo en propostes per transformar la vida dels nostres barris, enfocant-lo cap a les necessitats de les persones i no dels interessos econòmics. Un barri que garanteixi el dret de totes les persones de viure en uns espais de llibertat per poder prendre lliurement les decisions sobre les nostres vides. Ara us dic. Sí. El planol també el que voldria és establir contactes per crear totes aquestes xarxes de les que hem estat parlant. El tema de la participació, tenim aquestes propostes. Quan s'ha parlat de
per què no participem, quines són les dificultats que tenim. El que més es va parlar és de la conciliació, no? De que necessitem conciliar, i això vol dir no només tenir temps, sinó corresponsabilitzar les tasques de cura entre iguals, però també garantir suports a través de serveis adequats a les necessitats de les persones. És a dir, donar opcions diverses com bressol, però també als grups de criança, residències i també pisos tutelats. I això què vol dir? Que s'impliquen diversos actors del barri, el veïnat, les associacions, les AMPAs, l'Ajuntament, o sigui que és implicar a tothom. Una altra proposta, per què o com hauríem d'arribar a una participació més interseccional, s'ha parlat de, sobretot, trencar la bretxa generacional per poder crear xarxes amb dues accions importants. Una és visibilitzant el que han fet històricament les dones, especialment el que no tenim, que són ara les vocalies de dones, i per altra banda és posar les reivindicacions de les dones que estan treballant, bueno, més joves i que estan treballant ara per viure i gaudir amb seguretat i autonomia de l'espai públic, per exemple. I una proposta molt concreta que és que els equipaments sempre disposen d'un espai de cura per atendre d'un espai de cura adequat per atendre diversos cicles vitals, no? La infància, la gent amb diversitat funcional, la gent gran. En relació a la frase que ha definit el taller, hem aprofitat i a partir del tema del turisme hem parlat de la necessitat de reapropiar-nos dels espais públics que amb aquest fenomen cada cop es va privatitzant més. L'espai públic és el lloc on les dones establim les nostres xarxes. La necessitat de no deixar perdre el comerç de proximitat, que és un element en què nosaltres estem molt, molt, molt vinculades, el fenomen de l'expulsió dels barris per l'encariment dels pisos de lloguer, el fet de la mobilitat en el que les dones són les que més assumim la presència en el transport públic i que molts cops, degut a certs segrestos per part de la invasió de turistes, doncs no ens permet arribar a tenir accés als hospitals o altres equipaments. I per últim, tot el tema de l'agreujament de la contaminació amb l'increment dels creuers, dels autocars, dels avions, i que també té un impacte diferencial en les dones i en les malalties, per exemple, el càncer de mama, que cada cop més la literatura científica ho atribueix als factors de contaminació. Respecte de les reivindicacions, pues, s'ha plantejat que és evident una necessitat de limitar físicament el turista i que aquest concepte de l'economia, doncs, potser s'ha de variar. També el fet de que per part de les administracions i de l'Ajuntament s'estan fent coses, però potser la manca de lleis pues no agilitza els temes. I respecte de la capacitat i participació de les dones, doncs, fer front a tota aquesta problemàtica del turisme ha implicat, doncs, assemblees de barris, taules veïnals, etcètera, etcètera, no? Bueno, ja està. Hem treballat el tema de l'habitatge i aquí anem. La frase estrella és: l'habitatge és un dret. A partir d'aquí diem les coses que més o menys hem treballat i que ha sortit. Volem que les veïnes i veïns segueixin els seus barris. Tot això s'ha vist agreujat pel fenomen del turisme. Regular els lloguers per barris i metres quadrats dels habitatges.
manca de legislació. Això és una forma d'evitar la gentrificació. Pisos públics suficients adaptats per a les diverses necessitats. També tenim que pensar que ens hem d'agrupar, com per exemple amb l'APAT, l'Eix Antimoving Immobiliari i el Sindicat de Llogaters, per poder fer força i poder fer-ho. Gràcies. También hemos trabajado con la movilidad. La planificación urbana debe garantizar el derecho de moverse con autonomía y seguridad. Entonces, potenciar el transporte público y regular el privado, que a veces no nos deja tantos coches, no nos dejan ir por donde tenemos que ir. Y potenciar el transporte sostenible, como bicicletas y andar, ir caminando también. Luego, garantizar el transporte público nocturno y seguro para la mujer que va a trabajar fuera de la ciudad o en sitios deshabitados, que hay muy poco transporte. Entonces hay una inseguridad para ellas porque salen de noche, van a trabajar de noche o salen de madrugada y no hay transporte público. Entonces tienen que estar a caminar mucho pues por sitios deshabitados con peligro para ellas estamos poniendo en marcha en los barrios pues para, o sea, movimiento de las mujeres para que nos regulen los transportes que nos quieren quitar y regular el trayecto, o sea, cortar el trayecto. Entonces, para los que tenemos que ir a los hospitales, pues nos va muy bien y son los únicos que nos quieren quitar. Pues también estamos trabajando en ello. Yo soy de La Palmera del centro. Ha dicho lo que tenía que decir yo, pues está todo bien dicho. Yo soy Charo, de la Asociación de Vecinos de La Palmera Centro, en la Vocalía de la Dona. Encantada de conoceros y lo que sí os voy a decir, mira, ya que no viene al caso, pero que lo estoy viviendo muy intenso y me encanta estar con todas vosotras porque es una experiencia única.